Bé, com ja us ha comentat abans la directora general de Dret, Entitats Jurídiques i Mediació, estem aquí per parlar d'aquest lema que ens hem posat cap a la Catalunya mediadora. Ja hem parlat del món de les idees, de propostes de futur, o més a mig termini, amb els experts i acadèmics que abans han parlat. I ara es tractaria de centrar-nos una miqueta en les experiències pràctiques, d'acord? Aquesta és una idea que va sorgir i que m'agradaria doncs, comentar de la directora general Imma Barral, que ens va proposar, van dir, ostres, tot el que esteu aquí fent al centre, per què no ho expliqueu? Per què no expliqueu aquestes experiències pràctiques? Perquè la gent ho conegui, no? I per això estem avui aquí, explicant aquestes experiències pràctiques. No podem explicar-les totes perquè, bueno, tampoc volem entretenir molt a tots vosaltres. Llavors hem pensat doncs, de centrar-nos en experiències pràctiques en col·laboració en l'àmbit de l'administració de justícia, en col·laboració amb l'administració de justícia, però també amb algun col·lectiu professional com el de l'advocacia. I per això estem avui en tota aquesta taula, que ni jo no hi cabo ja. Estic aquí fora perquè, com veieu, hem volgut que de pròpia veu, de pròpia mà, us expliquessin aquestes persones que són expertes en el seu àmbit professional, us expliquessin quines són les actuacions en les que estem col·laborant i quins són aquests programes experimentals en els que abans us explicava la directora general que, bueno, que estem duent a terme i que la veritat estem tenint uns resultats molt satisfactoris. Començarem en primer lloc amb Montse Raga. Bueno, us presento. Montse Raga és una de les magistrades. En Joan Cendra, que és un dels tècnics del centre de mediació. Després tenim una de les magistrades, que és Marta Montañés. Una altra magistrada és la Susana Cassany. I, finalment, Anna Valera, en representació del Consell de l'Advocacia d'aquí a Catalunya. Bé, començarem, doncs, amb Montse Raga. Montse Raga és magistrada del Jutjat Contenciós Administratiu número 5 de Barcelona i delegada de la jurisdicció. Va iniciar la seva carrera judicial l'any 2005, ha passat per quasi totes les jurisdiccions, és una de les impulsores, si no la més important, del Pla Pilot de Mediació als Jutjats Contenciosos de Barcelona i coordinadora de la secció catalana de GEMME i medalla d'honor als serveis excepcionals a la justícia. Montse, si vols començar a explicar-nos. Bé, bon dia a tothom. Feliç dia per tots de la mediació. Moltes gràcies per la invitació. La veritat és que parlar de mediació, jo sempre vinc encantada, sempre dic si em truquessin per parlar de contractació administrativa o de funció pública, diria, ui, no sé, però mediació, la veritat és que venen ganes. Jo vinc a parlar del pla pilot. L'altra taula ha sigut molt interessant, que parlava més de la teoria, doncs ara anem a veure la pràctica i què fem, no?, en matèria de mediació. Amb el pla pilot de mediació en l'àmbit contenciós administratiu, que en realitat parlem del contenciós administratiu, però és a l'àmbit de l'administració, per tant, en via administrativa, perquè el que està mediant és el ciutadà i l'administració. Certament és una matèria que primer, quan jo m'ho vaig plantejar, deia, ui, no ho sé si l'administració voldrà mediar. I hem vist que sí, que certament vol mediar. Quan ella vol, hi ha els casos que escull, però certament vol mediar. Jo crec que abans es parlava d'un canvi de cultura, no? Hem d'anar també amb un canvi de cultura cap a l'administració, cap a ser una administració, no?, que busqui actes administratius més consensuats, no unilaterals. És un canvi total, tant del ciutadà com de l'administració. Llavors, vam idear aquest pla pilot, certament ho vam fer al revés, és a dir, no vam fer protocol, el que vam dir és comencem, ens vam reunir amb el centre de mediació, la veritat és que vam congeniar molt ràpid, i el que vam fer és comencem a agafar casos, avançant pinces, i veiem si funcionarà o no aquesta mediació amb l'administració. I una vegada tinguem tota l'experiència, doncs igual farem un protocol com igual no farem un protocol, perquè a vegades els protocols s'encurseten i et lliguen. Llavors fixes unes pautes i després resulta que la pràctica et diu una altra cosa, llavors hem dit, doncs ho farem al revés. Certament, en l'àmbit administratiu no tenim normativa. Això a vegades ajuda i a vegades no ajuda. Certament, com s'ha comentat abans a l'altra taula, crec que ja fa falta una llei de la mediació en l'àmbit administratiu, però en els seus moments, quan vam començar, certament l'únic que teníem és que tant la llei de la jurisdicció contenciosa com la llei administrativa ens diu que l'administració pot arribar a acords. Doncs vam dir, doncs escolti'm, si pot arribar a acords ho pot fer a través de la mediació. I per aquí vam començar a aplicar, no?, aquest pla pilot.
Dic que el que subratllava abans és que no vam fer un protocol, vam dir, doncs vinga, agafem un cas i el derivem. Val? Qui deriva? Doncs pot derivar tant la magistrada o el magistrat com el lletrat o la lletrada de l'administració de justícia, depèn del moment, d'acord, que en el qual es plantegi la possibilitat de derivar el cas a mediació. Estic parlant de casos que estan en els jutjats contenciosos, no en via administrativa. Ja també dic des del primer moment que l'ideal seria que la mediació es fes en via administrativa i no que arribés a nosaltres. Però jo que no s'ha pogut fer ni s'ha pogut solucionar, doncs ho tenim nosaltres i podem fer aquesta derivació. En el moment que es deriva, es pot derivar, hem vist, a qualsevol moment, d'acord? Amb seu de mesures cautelars, amb seu una vegada interposada la demanda, una vegada s'ha de plantejar o admetre o no la prova, també en el moment que s'està practicant la prova, en el moment que s'està practicant la vista, i inclús també abans de sentència. Són moltíssims els moments. Per això abans parlàvem de no fer un protocol. Ens hem donat compte que certament a vegades amb una pràctica d'una prova que veus o bé que hi ha bona relació entre els advocats, són tonteries d'aquestes, però això ajuda moltíssim, o que l'advocat és prou mediador i l'altre no, perquè això ajuda moltíssim, perquè si tu fas una derivació mediació i els advocats que estan implicats, tant sobretot el lletrat per part de l'administració, no són partidaris, no?, d'acabar, diguéssim, de mediar o d'utilitzar en aquest cas el diàleg, poc ajudarà, d'acord? Són diferents criteris que el que fa és que tu diguis això igual es pot acabar amb un acord, no? Podem derivar. Per tant, els moments són molt variats. També en execució de sentència. Hi ha un pla que s'està fent a Múrcia, d'acord? A la sala del Tribunal Superior de Justícia de Múrcia, el contenciós administratiu, que només es fa en execució de sentència. Pensa que en execució de sentència ja tenim una sentència dictada, per la qual simplement el que farem és decidir com executarem aquesta sentència, val? Que moltes vegades quan l'administració a l'hora d'executar fa una mica el ronso, doncs no sabem el per què, doncs ens sentem i diem què està passant. Doncs mira, no tenim pressupost, no tenim partida. I aquest problema, doncs això es parla, val? I no a través de, ara presento un escrit, ara després presento un altre escrit al jutjat, torno a presentar un altre escrit, tornem a fer una compareixença, es dicta una interlocutòria, no s'executa, i a vegades amb una compareixença, no? A través d'un intent de mediació es pot solucionar. Llavors, l'important és que una vegada s'ha fet hem vist que es pot derivar el cas, fem la sessió informativa. Jo crec que és una de les claus de l'èxit, la sessió informativa, en el nostre cas i com està ideat, que després sí que al final vam fer un protocol, perquè ens ho van dir des del Consejo i vam dir, bueno, doncs va, fem un protocol. Però la sessió informativa està present o la magistrada que deriva o el lletrat que deriva. Nosaltres ho vam posar com una obligació, quan nosaltres després vam recollir el protocol. El Consejo ens ho va dir que ho poséssim com una recomanació, perquè és veritat que podia haver magistrats o LAC, no? O magistrades o LAC, que consideraven que no hi havien de ser. És a dir, els motivats hi som, i els que no estan motivats pues deriven i ja està. Jo crec que és important estar en aquesta sessió informativa, sempre dic, i crec que hi hem de ser, perquè si el ciutadà ve a tu que li resolguis el conflicte, si tu consideres que no li pots resoldre aquell conflicte i el derives amb una altra forma de solucionar el conflicte, el mínim és que li donis una explicació i que diguis, miri, escolti, jo m'he mirat el seu cas, però jo considero que la resolució que jo dictaré en aquest cas no solucionarà el conflicte, per la qual entenc que hi ha un altre àmbit on vostès poden trobar aquesta millor solució. Val? Per tant, jo crec que tinc l'obligació de ser-hi i de donar l'explicació. A més, les parts veuen que t'has mirat el cas, és a dir, que no te l'estàs traient perquè jo és un marrón espectacular, dius, no, miri, jo me l'he mirat, podria dictar sentència, però la sentència que dicti no solucionarà el conflicte. Val? Llavors, en aquesta sessió de mediació estan les parts, una tècnica al servei de mediació i la magistrada de la lletrada que deriva. Jo explico el cas i em retiro, ¿vale? Perquè a vegades comencen a explicar coses entre ells que jo no hauria de sentir, per si després no arriben a un acord i jo haig de dictar la sentència. ¿Vale? Llavors, una vegada explicat el cas i també els efectes processals que es donen en el procediment, doncs s'inicien o no la mediació. Tenen uns dies, la tècnica, el servei de mediació, una vegada jo m'he retirat de la sessió, els explica com funciona tot el tema de la mediació, quants dies tenen per decidir-ho, com es seguirà el procediment i, doncs, les parts tenen un temps per decidir. Si comencen a mediar, nosaltres només ens comuniquen, han iniciat la mediació i si no inicien la mediació, doncs ens comuniquen que no ha començat la mediació. Una de les coses característiques que sobretot és que nosaltres no suspenem el procediment judicial.
Hi ha una recança, una temor de, per les parts, de dir, ostres, és que si ja començo la mediació i aquests em suspenen el procediment judicial, quan acabi de parlar, tornaré una altra vegada i això no s'acabarà mai. Llavors jo els dic, aquí simplement vostès tenen dos vies. La via contenciosa, no és la via de la guerra, però a vegades quasi, la via contenciosa i la via del diàleg, val, i de la mediació. Vostès tenen les dues vies obertes, o inclús es poden nutrir entre elles. Nosaltres inclús hem tingut mediacions obertes on les parts ens han demanat practicar una prova, i hem practicat la prova en el judici, val, a la vista, i l'hem incorporat a la mediació. Per tant, hi ha d'haver, el que dèiem abans, una flexibilitat, val, processal, total. És a dir, una persona que està molt encursatada processalment li costarà fer això, però es pot fer, d'acord? I respectem totes les normes de l'ordenament jurídic. Val? Llavors, tenen obertes, per tant, aquestes vies, a no ser que les parts vulguin suspendre el procediment, que a vegades ho fan, quan veuen que estan arribant a un acord, diuen, suspenem el procediment, val? I el suspenem. Això seria el principal efecte processal. Finalment es pot arribar a un acord o no es pot arribar a un acord. Si s'arriba a un acord, me'l porten a mi, jo l'examino, val? A mi, en aquest cas, o la magistrada o la magistrat que ha derivat, examinem l'acord i si s'adequa a l'ordenament jurídic, l'homologuem. És important, i les parts també li sobta de dir, a l'acord que vostès arribin és com una sentència. És a dir, vostès han donat la solució al conflicte i vostès executaran aquesta la sentència a l'acord. Per tant, es fa l'homologació. És veritat que en l'àmbit de l'administració, l'administració podria solucionar d'una altra, podria donar una altra solució com dictar si hi ha hagut un silenci administratiu, una resolució expressa o fer una revocació, però normalment es tendeix amb aquesta homologació de l'acord perquè si ja tens una sentència que soluciona el conflicte i es pot executar. Finalment, acabaria en quant als criteris de derivació, no vam fixar matèries, no vam delimitar matèries i cada vegada ens sorprèn més els casos. Ara, certament, estem veient que són els ciutadans que es comencen a demanar que derivin els casos a mediació i casos l'altre dia que jo no l'hagués derivat ens van demanar la derivació a la mediació i han començat una mediació. Per la qual jo aquí dic, no vull limitar ni matèries ni fixar criteris perquè a vegades no la mateixa ciutadania et sorprèn. Dic, tenim molts acords en matèria d'urbanisme, és lògic perquè l'urbanisme dona lloc a moltíssims casos, i finalment acabar de dir que a vegades els que són contraris, no sé si en aquesta sala hi ha algú contrari a la mediació, m'encantaria que hi fos perquè així podríem discutir, però normalment no els trobo i no vénen. Llavors, en quant a l'àmbit administratiu sempre et diuen el principi de legalitat. Jo sempre els dic que a través de la mediació no ataquem el principi de legalitat de l'acte administratiu, sinó el que busquem és una major solució o una solució més òptima per l'administrat i pel ciutadà. Val? Això és per l'administració i la ciutadà. Això és el que busquem, no atacar la legalitat de l'acte administratiu, sinó buscar una altra solució. I fins aquí acaba la meva intervenció. Moltíssimes gràcies. Per completar el que ha comentat la magistrada, aquest pla, que ha deixat de ser pilot, va començar l'any 2017, portem ja 5 anys, gairebé 6, i ha deixat de ser pilot, com que hem vist doncs, la veritat, la seva bondat, les bondats i les avantatges que porta, doncs, a part de portar-lo en els jutjats contenciosos administratius, recentment ens hem reunit amb el president de sala i també des de les seccions es potenciarà a la sala del contenciós administratiu. Per tant, és un àmbit que en principi doncs, no tenim cap porta perquè tenim aquest acord del Tribunal Superior de Justícia que ens d'alguna manera ens legitima a seguir-ho implementant, però que hi veiem oportunitats. I de fet ho hem anat a explicar, sobretot Montse i un altre dels jutjats que també ho estan implementant a través de l'ASEN-CAPEL, ho estem explicant arreu del territori espanyol perquè estan molt interessats en aquest àmbit. Bueno, això per acabar la teva brillant exposició. Bé, continuarien ara amb un projecte i amb una unitat que us volem explicar una miqueta. Alguna vegada en alguna jornada sí que hem fet quatre mencions, quatre línies, però avui sí que volíem entrar-hi i dedicar-li una bona estoneta. És un projecte que es diu Mediació Express i que en aquests moments estem duent a terme a la Ciutat de la Justícia amb la col·laboració del deganat de la Ciutat de la Justícia, el deganat de Barcelona. És un projecte que neix l'any passat a petició de la degana de la Ciutat de la Justícia, que ens va demanar de poder fer mediacions express en els jutjats, en concret de primera instància, en un parell de jutjats de primera instància de la Ciutat de la Justícia. No? Però abans d'explicar-vos aquest projecte, amb la col·laboració de les magistrades que amb la seva bona feina estan ajudant a implementar-ho,
Us volíem explicar també què és la unitat col·laborativa, que tot això ve des de l'any 2019. La unitat col·laborativa va néixer, concretament va ser legitimada d'alguna manera per el 7 de juliol del 2020, si no recordo malament, que ja es va començar doncs, a portar a terme. No? I per explicar-nos què és la unitat col·laborativa ha vingut en Joan Cendra, que a part de tècnic del Centre de Mediació és expert mediador, té un gran bagatge i coneixement en el que és la mediació, també sabeu molts de vosaltres que és formador, i que està col·laborant amb nosaltres en aquestes funcions en la Unitat Col·laborativa de Ciutat de la Justícia, junt amb Elisabet Bernades, que també està per aquí, no la veig ara, però que també és una de les mediadores, i que també, doncs, entre els dos, ara en aquests moments en Joan, però l'Elisabet també pot col·laborar, us explicaran què és aquesta unitat col·laborativa i després ja entrarem en el projecte Mediació Express amb la intervenció de les dues magistrades que després us presentaré. Joan, si vols. Sí, endavant. Gràcies. I després, quan hi hagi preguntes, també li podeu fer a l'Elisabet, que està aquí. A mi m'han posat aquí dalt, doncs jo explicaré una miqueta. La unitat col·laborativa, per dir-vos d'una manera molt simple, és una col·laboració, ja ho diu, col·laboració entre dues administracions, i concretament s'està fent als jutjats de Barcelona, entre l'administració de justícia i el Departament de Justícia, per tot això que estem dient aquí, per difondre, impulsar i donar veu a la mediació. Com? Doncs el que estem fent és atendre, donar suport als magistrats i jutges, en qualsevol dubte, a l'elaboració de documents per tirar endavant, donar informació, suport al que són les oficines judicials, a tothom, i ser un punt de referència de la mediació en els jutjats de Barcelona. També atenem el que és els altres operadors, des dels advocats, algunes preguntes que tenim de procuradors, de procediment, i ciutadans que també arriben perduts pels jutjats, que algú els ha dit que hi havia alguna cosa de la mediació o com podia fer. Tot això ho recanalitzem i donem suport. Què ha passat? El que ha fet és augmentar les peticions i l'execució de mediacions en els jutjats derivades dels jutjats. Això doncs, ja és un bon efecte. Què té de bo? Que els jutges, perquè són persones que necessiten referències, tenen els referents de la mediació, els tenen els jutjats. El mateix que quan hi hagi l'ampliació, que està treballant-se amb els col·legis d'advocats, doncs tindran referents per desenvolupar els projectes. Bueno, ja ho tenim treballat, això, Joan. Sí, això. S'està implementant a nivell territorial amb la col·laboració del CICAT. Sí, volia dir que estigui totalment implantat en tots els llocs. A tot arreu tindrem un referent per la mediació. Escolta'm, quin és el botonet? El de la dreta, no? Va, molt bé. Això és la unitat col·laborativa en els jutjats de Barcelona, està indicat, està tot senyalitzat, ja forma part de tota l'estructura dels jutjats, la gent veu unitat col·laborativa, centre de mediació, per tant això és important a l'hora de visibilitzar-ho. Fins que no ho tens posat, fins que no ho nomines, no existeix, i això ja existeix. Això és el que us explicava, l'impuls. Tenim molt poca estona i hem de parlar a les magistrades del següent. I s'està treballant en col·laboració entre les dues institucions. Llavors, hi ha dues persones que són en aquest moment, això ha anat canviant, abans hi havia una, ara en som dos, amb l'Elisabet i jo estem com a centre de mediació i després tenim tot el suport del deganat, tenim el suport del deganat de la lletrada de l'administració de justícia i una altra persona de suport que aporta el deganat per poder tirar endavant. Treballem en equip, o sigui, qualsevol cosa que es fa de la unitat col·laborativa, treballem en equip, ens ho informem, ens parlem, escolta, què et sembla, proposem, perquè nosaltres cada un ha de proposar les seves bases, no?, d'on pertanyem. En el que s'està fent més ara és en el de família i en el civil, on s'està treballant més i difonent, perquè anem fent la difusió poc a poc i per jurisdiccions, perquè ara estem treballant amb el civil per la
per tirar endavant el que seria el projecte, una de les, dels productes que hem tirat endavant de tot aquest suport, és el projecte pilot de mediació express. Sí? El projecte de mediació pilot de mediació express, com vosaltres veureu aquí en la diapositiva, s'ha aconseguit que en els jutjats, en l'annex dels jutjats, on estan les dues magistrades, aquí presents, que en tenim dos, el 13 i el 37, fent-ho, és la primera vegada que passa en aquesta casa, tenir una sala que posa mediació. Tocant el jutjat, paret per paret, i hem de parlar fluixet perquè les magistrades no se n'entenin del que parlem per no influir, eh? Perquè estan tan juntets que no es pot parlar. Com li diem això? En realitat és un pla d'intervenció ràpid. Com funciona? Molt senzill. Les magistrades escullen el cas pel seu criteri, perquè és el seu criteri d'escollir, i li proposen a les parts que vagin a la mediació. Un cop... M'he perdut en el temps, no sé quin temps estic. Vas bé de temps, tu no t'ocupes. Sí, val, és que volia engegar un rellotge i m'he oblidat de donar-li el toc-toc, és que és un desastre, el meu. Bé, ens ho envien, els hi proposen, que ara us explicaran com ho fan, que és fantàstic, perquè clar, és que tu entres com a mediació quan les magistrades proposen, el nivell és molt més fort, clar, té molta més seguretat, i tot el que parlem de la seguretat jurídica i aquestes coses queda expressat perquè elles han estat qui han proposat. Que diuen, no, normalment hi ha uns, no, és que no sé què, que ja ho hem intentat, els advocats han parlat, els expliquem a tots que han parlat d'una manera, com han pogut, i bé, perquè són bons professionals, però que això és un altre sistema i que podem parlar diferent. I què intentem? Encara que diguin que no, forcem l'entrada a la sala de mediació de totes les parts que estan implicades, tant siguin les parts, els advocats, els procuradors, que a vegades alliberen, però no, també els procuradors, testimonis, tot el personal que hi hagi. Per què? Per aprofitar per fer una sessió informativa del que és la mediació, que igual en aquell cas no servirà, però que servirà per altres ocasions. I estem en civil i els expliquem, i escolti'm, i el que tindran, i això també els hi serveix per família, qui cuida l'àvia, l'herència, el problema amb el veí, i els hi obrim, que és la nostra feina, obrir la ment de cara a la mediació perquè després vagin proposant la mediació. Això és el que fem allà, entrem a la sala, dius, home, però i això ara suspèn? No suspèn res. És en el mateix espai, en el mateix temps, que tenim, que seria la duració del judici, no es suspèn el judici, s'arriba a un acord, i s'homologa, i si no, les magistrades continuen amb el judici. Això jo li dic, i amb l'Elisabet, clar, més que mediació express, és mediació estrès, no? Perquè és el moment, clar, sabem tots els mediadors, diem, és que hem de tenir un temps, la mediació té el seu temps, les persones tenen el seu temps, allà no hi ha temps. Allà el que hi ha és una feina molt ràpida, molt dura, i que estem treballant, i treballem en equip, eh? I treballem en equip i està funcionant. Per dir-vos alguna xifra més, que després ja fareu preguntes, per dir-vos alguna xifra, hem estat els veureu aquí, els casos, s'extén, eh? A veure si surten. Bé, són 63 casos els que hem fet fins ara, 23 han arribat a acords, per tant, si algú... O 29, bé, no ve d'aquí, perquè si algú sap calcular, ens estem anant a més del 40% d'acords, cosa que és bastant increïble. Com durarà aquest programa? Farem 100 casos, que serà la mostra per poder avaluar si ha funcionat o no ha funcionat, tant per xifres com, evidentment, per la part qualitativa. Ens dediquem entre tots a analitzar i a veure quines són les respostes, diguéssim, fins i tot les cares que fa cada un quan se li proposa la mediació, per veure. Després ja decidirem, quan s'hagi acabat amb els 100 casos i després de l'anàlisi, si això tira endavant o no tira endavant i cap a on tira, perquè estem fent... Elles ho explicaran com van començar i a on estem ara. No? Jo, per mi, no hi ha massa cosa més que explicar després. Moltes gràcies, Joan. Molt bé, gràcies.
En Joan, us ha explicat molt bé com a principal, un dels protagonistes en la implementació d'aquest programa experimental, però ara voldríem saber l'opinió, no?, de les pròpies magistrades que estan intervenint en aquest pla pilot. Us presento en aquest cas a Marta Montañés d'Elmas, que és magistrada del jutjat de primera instància número 13 de Barcelona. És llicenciada en dret, la seva primera destinació va ser en el jutjat de primera instància instrucció número 2 de Cerdanyola, on va estar-hi 8 anys. Des del 2006 és magistrada titular al jutjat de primera instància número 13 de Barcelona. Voldríem fer-ho saber que en els seus primers contactes amb mediació va ser en els jutjats de Cerdanyola en temes de família. I tal com ella mateixa diu, gaudia organitzant reunions amb les parelles perquè intentessin arranjar les seves desavinences. En veure que cada cop s'arribava a més acords, va fer extensiva la mediació a temes civils i també penals, amb l'ajut del Ministeri Penal. Amb aquesta experiència, i quan la degana dels jutjats de Barcelona li va demanar de participar en aquest programa de mediació express, no en va dubtar gens ni mica. Per tant, Marta, gràcies. Muchas gracias. Buenos días a todos y agradezco vuestra presencia y el interés en compartir mi experiencia en la mediación y en los excelentes resultados conseguidos gracias a Elizabeth y a Joan, los mediadores. Para comenzar, tal como ha explicado Joan, desde Decanato nos propusieron a mi compañera Susana y a mí el participar en este plan piloto de mediación express. Entonces, como ha dicho Joan, ¿en qué consiste este plan? Express, ¿no? Este plan consiste en aprovechar el día en que el juzgado señala día de vista verbales ordinarios, aprovechar para pillar, coger infragantia lo que son las partes, como las partes están allí, tienen que acudir al día de la vista con sus letrados, con todas las pruebas, testigos y peritos, aprovechar e invitarles a, les explicamos un poco en qué consiste este plan, que el juzgado 13 está en este plan de mediación express, y les invitamos a que entren en la salita de mediación, que es una salita que se ha habilitado junto con la sala de vistas, para que con los mediadores puedan pues intentar solucionar los conflictos. A continuación voy a resumir la experiencia, el contenido y los distintos pasos que yo llevo a cabo. He cogido y seleccionado así 8 situaciones un poco así rocambolescas, raras, con un éxito en el proceso de mediación, gracias, como he dicho, a los mediadores. El primer caso es un tema de ordinario, de vicios de construcción. La parte azora era una comunidad de propietarios y reclamaba pues a todos los arquitectos, aparejador, promotor, constructor. Había allí 5 o 6 demandados. Yo ya en el día de celebración de la audiencia previa, la primera fase de la audiencia previa es exhortar a las partes para que intenten llegar a un acuerdo y soy muy machacona en el tema del acuerdo. Entonces intento que sean los propios letrados quienes mantengan reuniones entre ellos, con sus clientes, y en última instancia intervengo yo. Yo me ofrezco a montar reuniones y para intentar conseguir y llegar a acuerdos. Tras la celebración de la audiencia previa en este tema de vicios de construcción, no pudo llegarse a ningún acuerdo, pero hubo varias reuniones previas a lo que es la celebración de la vista. El día de la vista ya los abogados ya me conocen mi forma de actuar y saben que no van a entrar directamente a sala y van a empezar el juicio. Saben que me tienen que dar una explicación de los motivos por los cuales no se ha podido llegar a ningún acuerdo, con lo cual en mi caso en particular los letrados ya vienen predispuestos a ultimar, a intentar alcanzar el acuerdo previo a lo que es el juicio. En este caso, obviamente la prueba primordial era la pericial, son vicios de construcción, son los peritos quienes analizan que determinados vicios, valoran los defectos constructivos y propuse yo a los mediadores, a Elizabeth y a Joan, la posibilidad de que entraran en la mediación los peritos, puesto que con los peritos podría ser más fácil el conseguir un acuerdo, y efectivamente así fue. Entraron los peritos con los mediadores,
media hora, una hora, hora y media, dos horas, no salían, y eso es buena señal. Al final cuajó el acuerdo. ¿Qué pasa? Claro, aquí nos encontramos con la situación de que los peritos han conseguido entre todos la solución, ¿vale? Pero ahora es cómo trasladan los peritos a los letrados esa propuesta de acuerdo. Nos encontramos varios tipos de letrados: el acuerdo promediación, que se le ve ya por los gestos, que bien, ¿no? Que gracias a los peritos, ¿no?, se ha conseguido el acuerdo, y nos encontramos, por el contrario, el abogado que quiere pelear, se ha preparado el juicio y quiere demostrar ante su cliente en juicio, pues, y el acuerdo, pues no. Entonces, esa es un poco la dificultad que a veces nos encontramos cuando se alcanza un acuerdo con estas personas técnicas, ¿no? Pero en este caso, en concreto, los letrados accedieron a lo que es el acuerdo que fue adoptado por los peritos, y los propios mediadores redactaron el acuerdo, entraron a continuación a sala y se homologó judicialmente. Se dictó el auto homologando el acuerdo, y con unos pagos de las compañías aseguradoras demandadas, se pagó en el plazo de una semana, y asunto finiquitado, archivo, no hay apelación y todas las partes contentas. En el segundo tema, otro ordinario, lo mismo, un tráfico con lesiones y secuelas. Aquí no se discutía la mecánica del siniestro, únicamente se reclamaban lo que son lesiones, secuelas. Eran unas cantidades muy elevadas, pues yo creo recordarse, Joan, ¿verdad? Llegaba igual 200... Este era el de 300. De 300.000, o sea, una barbaridad de... ¿Qué pasó? Lo mismo, yo celebro la audiencia previa, exhorto a las partes para que intenten llegar a un acuerdo, monto mis reuniones con los letrados, no fue posible en este caso, y el día del juicio, los letrados, obviamente, claro, me conocen, y pues, señoría, es que no ha sido posible, tendremos que entrar a vista. Y yo digo, pues, ya me conocen, estamos en el colaborando con el Servicio de Mediación de la Ciudad de la Justicia, el Plan Piloto Express, siempre explico lo mismo, les voy a invitar a que en última instancia, a ver si conseguimos algo con los mediadores. Me puse en contacto con Elizabeth y Joan, pues es un tema, únicamente no se discute mecánica del siniestro, pues se discute lesiones y secuelas. ¿Quién va a entrar con los mediadores? Letrados. Les pedimos el permiso si desean que entren con los mediadores los doctores peritos. Y efectivamente, así fue. La bendición de los letrados, entraron los doctores en la mesa, en la salita de mediación, con Joan y Elizabeth. Lo mismo, una hora, dos horas. Aquí fue más, tres horas. Aquí tres horas. Fue una tesis doctoral de medicina, salieron encantados los dos con los doctores, y se pusieron finalmente, llegaron a un acuerdo. En este caso fue más fácil porque los letrados estaban deseando que el acuerdo llegara, ¿no? Pues sobre todo por la víctima, para que cobrara cuanto antes y se evitaran los dos años de la audiencia, de la apelación, y cuajó. Este fue también, se redactó el acuerdo, pasaron a sala y se homologó judicialmente. Hay otro tema también muy curioso, otro ordinario, se reclama una acción negatoria para el cese de las emisiones de gases y olores. Aquí hay un problema entre vecinos, era una comunidad de propietarios. La parte actora solicitaba que la parte demandada realizara unas obras en su cocina, puesto que los demandados, cuando llegaba el momento de cocinar, pues los olores, no sé por dónde salían, llegaban a la vivienda del vecino. ¿Qué pasa aquí? Pues celebramos la audiencia previa. En la audiencia previa no hubo manera, las letradas querían a toda costa que se alcanzara un acuerdo, sobre todo por los clientes, eran vecinos y tienen que ver todos los días las caras, y las letradas deseaban que se llegara a una solución. Se celebró la audiencia previa, no hubo aquí acuerdo, se admitió la prueba y se señaló día de juicio. Antes del juicio, en una de las reuniones que yo monté con las letradas, se me ocurrió a las letradas el practicar en un reconocimiento judicial. Claro, la audiencia previa ya se había celebrado, ninguna de las letradas me había propuesto este medio de prueba, pero para intentar conseguir llegar a algo, les dije, ¿por qué no organizamos un reconocimiento judicial
pedimos a la familia que cocina y supuestamente salen los olores de esa cocina, que nos organicen una fritanga, pero lo más fritanga posible, aceites, empanadillas, roscos, que se pongan a cocinar a partir de las 9 de la mañana. Nosotros vamos a última hora de la mañana y estará toda la fritanga, todos los zumos y todas las letradas encantadas de la vida, ¿verdad, Joan? Sí. Y dijimos, pues venga, vamos a señalar el día, la letrada quedó con su cliente, oye, tienes que organizar, pues vamos a hacer empanadillas, nos pasaron un menú, empanadillas, roscos, de anís, bueno, una serie de, yo quería fritonga, croquetas al aceite para ver in situ el olor, ¿no? Entonces les dije a las letradas, estoy colaborando con el servicio de mediación de la Ciudad de la Justicia, ¿les importa que invitemos a uno de los dos mediadores? Así pues también podemos intentar mediar en el comedor de la sala, y así es lo que ocurrió, ¿no? Entonces nos fuimos el LAC, el letrado de la Administración de Justicia, nos fuimos Joan, el mediador, las letradas, los dos vecinos que nos estaban esperando y los peritos, porque allí había técnicos que habían realizado sus informes periciales a ver por dónde el humo o los olores pasaban de un piso al otro. Y allí entonces Joan se sentó en el comedor de una de las viviendas, le dije, Joan, ¿quieres reunirte con los peritos? Se reunió con los peritos, obviamente mientras yo con las letradas, pues fuimos a visitar el piso supuestamente a ver si olía o no olía nada, ¿no? Entonces allí nos mirábamos todas, las letradas decían, pues sí, huele a anís, pero no es un olor desagradable como para armar este escándalo, ¿no? Fue un tema curioso porque Joan consiguió unificar un criterio con los técnicos, conseguimos que los dos técnicos que estaban muy enfrentados llegaran al acuerdo de las obras que era necesaria realizar en la cocina para evitar que los humos pudieran subir al piso de arriba y evitar así que las molestias que le causaba a la parte demandante, y conseguimos allí una propuesta de acuerdo. Las letradas me pidieron, por favor, organizar otra reunión, monté otra reunión, y en esta otra reunión ya el tema ya cuajó y están ahora en fase de lo que es la redacción del acuerdo. En cuanto a, también hay, por ejemplo, otro tema de verbal, de reclamación de cantidad del banco al consumidor. Aquí ninguna de las partes quería vista, dado que en el sitio de contestación se veía la buena fe y la voluntad de la parte demandada de hacer pago, pues yo señalé vista, y en esta vista, con la intervención de los mediadores, conseguimos una quita por parte del banco y fijamos unos pagos aplazados que la parte ha cumplido. Y así en general, pues multitud de procedimientos. Y en definitiva, lo que se trata de, yo creo que bajo mi punto de vista, el juez tiene un papel decisivo para intentar conseguir un acuerdo juntamente con, de la mano de lo que es el equipo de mediación. Hay que tener en cuenta sobre todo que las partes deben saber, ellas que deciden, son las que deciden acudir a la mediación, son ellas quienes resuelven su controversia, aceptando entre ellas el resultado que han obtenido juntamente con los mediadores. Las dos partes ganan con la mediación, si van a pleito una gana y otra pierde, y eso lo tienen que tener en cuenta, por eso acceden siempre a meterse en la salita con los mediadores. La mediación en sí genera empatía, mientras que en un juicio genera hostilidad, por eso yo desde la audiencia previa a lo que es en el ordinario hago un hincapié a los letrados que sean ellas quienes intenten convencer a sus clientes en estos temas. Además, la mediación es rápida, un juicio es mucho más largo, menos coste económico en la mediación y un proceso es mucho más costoso. Resumiendo, las claves para el éxito en el proceso de mediación serían, para mí, el rol fundamental del magistrado como dinamizador de todo este proceso de mediación, rol fundamental de lo que es el equipo de mediación, los mediadores, para concretar y dar forma a todo este proceso de mediación, velando porque el procedimiento del propio proceso de mediación se respete de forma impecable en cuanto a confidencialidad, equidad, aproximación muy proactiva a las partes, etcétera.
paciencia, sensibilidad, empatía, proactividad y buena voluntad. En definitiva, todos estos elementos, si se engranan adecuadamente, las bases para alcanzar el éxito están puestas, si bien su logro definitivo también depende, obviamente, y de manera fundamental de los protagonistas. ¿Quiénes son los protagonistas? Las partes en conflicto, que son las partes afectadas. Por ello, también ayuda mucho a veces una buena dosis de gestión positiva del fracaso para evitar el riesgo de caer en la frustración. Y ya está, es mi muy buenos días, muy buena mediación en todas las facetas de vuestra vida. Moltes gràcies, magistrada. Sempre va molt bé tenir aquestes en compte totes aquestes consideracions. Després ja a la cluenda ja ho acabarem de valorar, però moltíssimes gràcies. Ara en aquests moments ens parlarà la magistrada del jutjat de primera instància número 37 de Barcelona, que és Susana Cassany Navarro. Va començar la seva trajectòria com a lletrada a la Cambra de la Propietat Urbana de Castelló. Més tard va ser magistrada en jutjats de Barcelona, l'Hospitalet de Llobregat i Granollers. Actualment és magistrada de primera instància, com us deia, del número 37 de Barcelona i exerceix també de tutora dels alumnes de l'Escola Judicial. Ha participat en programes d'intercanvi judicial i en seminaris a la xarxa europea judicial. Adelante, Susana. Buenos días a todos. Gracias por la presencia y por la implicación que supone la mediación, que siempre supone un esfuerzo adicional a lo que es nuestro trabajo. Yo voy a contar un poco la experiencia que he tenido con la mediación. Cuando yo empecé en Granollers, en un juzgado de primera instancia, no existía en ese momento allí, no se había puesto en marcha el convenio con el Colegio de Abogados para implementar la mediación. Había algunos asuntos de, sobre todo, propiedad horizontal o de cuestiones sucesorias que yo ya por principio los derivaba siempre a mediación. Y sí que es verdad que muchas veces se lograba, otras veces no. Bueno, y al final se implementó y se logró el acuerdo, se puso en marcha el acuerdo con el Colegio de Abogados para que se pudiera por lo menos hacer la derivación a mediación. ¿Qué ocurre? Cuando en Barcelona nos pregunta Decanatos quién era voluntario para este programa piloto de Mediación Express, pues la verdad es que yo como Marta nos presentamos enseguida voluntarias para este programa porque yo personalmente le vi muchas posibilidades. La derivación a mediación por una resolución escrita del juez siempre la sigo haciendo y creo que hay que hacerlo en muchos casos, pero creo que no logra la adhesión de las partes implicadas, como si es el mismo juez en este caso, en el que en la sala anexa a la sala de vistas, el mismo día señalado para el juicio, les dice a las partes: mire, yo he estudiado su caso, sé de qué va, puesto porque he visto la controversia en lo que se limita y creo que es susceptible de que las partes lleguen a un acuerdo. Entonces, están siempre los mediadores. La verdad es que la implicación del centro de mediación y de la unidad colaborativa es del 200%. Porque de repente digo, ay, esto que no lo había visto, a lo mejor en un primer momento parecía que no. Digo, pues mira, yo creo que sí que va a ser interesante para mediación. Y inicialmente pensamos que los procedimientos que iban a seleccionarse iban a ser verbales de escasa cuantía o procedimientos en los que no estuvieran las partes asistidas con un letrado. Posteriormente, y la verdad es que esto es gracias a Marta, ella siempre ha tenido una visión mucho más amplia que yo, y yo me he sumado a ese carro, logramos ampliar los asuntos. Entonces, en este momento no hay ninguna limitación ni por la materia, ni por la cuantía, ni por el tipo de procedimiento. Es decir, cualquiera en que se den las circunstancias se puede someter a la mediación express. Creo que es muy importante que sea el juez en ese acto el que derive a las partes, el que traslade que el juicio no se va a retrasar ni se va a suspender, salvo que, porque en alguna vez lo han pedido, han visto, pero si no, se va a celebrar. Tengo que decir que en el 95% de los casos siempre ha habido muy buena recepción por todos los operadores jurídicos cuando esta propuesta. Todos han pasado a la salita de al lado y todos lo han intentado. No hay que perder de vista que esta mediación express implica
un mayor tiempo para todos, puesto que los abogados que a lo mejor pensaban que la vista iba a durar media hora, una hora, tres horas, significa que si se acaba celebrando, a ese tiempo hay que añadir el tiempo que han dedicado a la mediación. Porque yo estoy en la sala de vistas esperando al lado con el resultado. Entonces, yo siempre agradezco esta buena disposición, aunque luego no se logre el acuerdo, porque sé que significa un esfuerzo en cuanto al tiempo que se dedica por parte de los letrados y de los procuradores para ello. Entonces, siempre esta labor, la receptividad ya entiendo que es muy buena, y yo creo que siempre a veces me queda la sensación, tampoco sé lo que ocurre en la sala de mediación, pero siempre creo que me falta alguna herramienta para poder trasladar a las partes y a los abogados, que es que no nos estamos quitando el asunto de encima, no nos estamos quitando poner la sentencia por el asunto muy simple o de muy poca cuantía o muy gordo, y la sensación, y yo creo que lo que hay que transmitir, y todos tenemos que ser conscientes, que cuando se acude a la vía jurisdiccional, el obtener la sentencia no es el fin. Cuando se interpone una demanda, la finalidad no es obtener la sentencia. La finalidad es la resolución del conflicto que hay entre las partes. Y la resolución de este conflicto puede ser con una sentencia, puede ser con un acuerdo entre las partes. Con el acuerdo alcanzado en mediación, la resolución es mucho más rápida, se ejecuta mucho más fácilmente y luego no hay ningún resentimiento, y sobre todo en temas de propiedad horizontal o en temas sucesorios, que la relación personal va a continuar. Es muy importante que esa relación personal quede preservada del conflicto y ajena. Es decir, antes una ponente ha dicho, los conflictos existen en la sociedad. Sí, existen en la sociedad. Lo que tenemos es que ser capaces de gestionarlos, convivir con ellos y poderlos solucionar de una manera. Entonces, esa finalidad de la sentencia a toda costa es lo que yo creo que es una labor de divulgación en la que todos debemos participar, ir debiendo asumir. Es cierto que a veces pues nos encontramos con el problema, los letrados que dicen, yo no tengo instrucciones de mi cliente. Es que esto nos pasó ayer, por eso. Bueno, pero usted sabe, letrado, que la ley de enjuiciamiento civil obliga, tanto en la audiencia previa como al inicio del juicio, a que se intente llegar a un acuerdo. Lo dice expresamente la ley. No puede decir que no viene con instrucciones expresas, porque es que entonces es que casi es para decir, es que no puedo, voy a suspender y voy a celebrar cuando venga usted con instrucciones expresas. Lo que pasa es que, claro, no vas a suspender con el esfuerzo, con todas las implicaciones, los testigos que están esperando, etcétera. También es verdad que otras veces nos dicen, sobre todo a veces compañías de seguro, que no, es que la compañía ya lo ha intentado, que no me cabe duda que lo han intentado, esto nunca lo cuestiono, pero yo creo que debía haber en este sentido más flexibilidad, porque lo han intentado los letrados, lo habrán intentado los tramitadores, pero yo siempre digo que tenemos a nuestra disposición unos técnicos en mediación que son especialistas en la materia, que a lo mejor tienen otras herramientas que los demás no tenemos, o que todas las partes en el previo procedimiento que se ha llegado hasta el juicio, pues no han sido capaces de utilizar. No por falta de voluntad, sino a lo mejor por desconocimiento de las técnicas adecuadas de los mediadores. Sí, que entonces quiero significar que los acuerdos, que los asuntos que se seleccionan son muchos, son casi todos. Entonces, hemos llegado a veces a acuerdos en asuntos, por ejemplo, de tráfico. Nos hemos dado cuenta que a veces es más fácil lograr un acuerdo en un asunto ordinario, por la cuantía, en el que hay unas lesiones, en el que se reclama una suma importante por lesiones y por secuelas,
Y a veces es más fácil llegar al acuerdo con la asistencia de los peritos médicos que a lo mejor en un verbal de tráfico de escasa cuantía, pues que el de ayer era de 150 euros y no se llegó al acuerdo en mediación. No había voluntad, también es cierto. Ay, perdón, es que no, a lo mejor no lo he conectado. No estaba. Ah, está, vale. Pues a veces nos hemos encontrado con estos casos que es mucho más fácil llegar al acuerdo cuando se están reclamando 200.000, 150.000 euros que en uno que se estaban reclamando ayer 150 euros. En el de 150 euros fue imposible y en el de 80.000 euros, en el que no se cuestionaba la mecánica del accidente, evidentemente, la discrepancia era por las lesiones y las secuelas, sí que se puede lograr el acuerdo. Entonces, no depende solo de la cuantía y depende muchas veces de la voluntad de las partes. Hubo también otro caso significativo, que era una reclamación de cantidad de deudas, de unas deudas de la comunidad de propietarios al dueño de la planta. En realidad, esas deudas venían por los gastos de una instalación de un ascensor que no se estaba llevando a cabo, sino se iba a llevar a cabo. Entonces se discutía si la planta baja tenía que pagar. No, tenían claro que tenían que pagar. Y además estaba el tema del ascensor, que era subyacente. Entonces, la verdad es que había muy buena disposición por parte de los letrados, por parte de las partes también, porque en cuanto se les ofreció la sala de mediación de al lado, creo que hasta se pusieron contentos de que existiera, y se logró solventar no solo el tema en cuestión, que era el juicio ordinario, que era la reclamación de cantidad de gastos ordinarios de comunidad, que era una suma elevada, sino que también se pusieron de acuerdo sobre ya la instalación del ascensor, los gastos derivados de la instalación del ascensor y luego los gastos de mantenimiento ya una vez del ascensor. Es decir, que no solo se solucionó el conflicto, sino el futuro que iba a haber por la instalación del ascensor. Entonces, yo creo que en ese caso, la satisfacción de que has podido solucionar el concreto, no el concreto juicio que tú tenías, sino todo el problema de la comunidad de propietarios, yo creo que eso sí que es para todas las partes implicadas y para los vecinos un motivo de orgullo por haber logrado de esta manera. Y espero que la convivencia en este, el tema de comunidades de propietarios, esto es un tema que nosotros yo creo que ya por principio los derivamos. Y a veces, yo cuando, por ejemplo, estuve en Hospitalet de Llobregat, el ayuntamiento, ahí ya tiene un servicio, porque a veces son comunidades con cierta conflictividad, tiene un servicio en la misma administración para las comunidades de propietarios. Cuando nos llegaban, pues claro, no se habían puesto de acuerdo, pero muchas veces veías que había voluntad también de someterse a esta mediación, de solucionar el conflicto. Entonces, creo que esta labor que van haciendo en cuanto al futuro del proyecto, yo espero y deseo que continúe. A lo mejor los resultados no son unos números estupendísimos, pero también hay que valorar que llevamos muy poco tiempo con ello, que hace falta labor de difusión. Bueno, también hay un caso que los letrados, cuando les fuimos a ofrecer la sala para mediar, que creo que también era un asunto de tráfico de una cuantía elevada, los letrados dijeron, no, si es que ya estamos hablando, es que hemos visto a los mediadores fuera y como ya los hemos visto, ya sabíamos que íbamos a pasar y ya hemos empezado a hablar nosotros mismos antes de entrar a la sala. Y así fue y se llegó el acuerdo porque ellos previamente, bueno, pues ya sabían que pues a lo mejor que no quedaban bien si no entraban en la sala y ya se pusieron a la labor y lo lograron. Entonces creo que esta puesta a disposición, los medios de los que nos han dotado, la verdad es que en este caso creo que no nos podemos quejar de los medios que tenemos, creo que hay que aprovecharlos. Yo espero que esto continúe porque de verdad creo que le veo mucho futuro. Es cierto que implicar a los compañeros con escasos números, pues a lo mejor cuesta,
porque eso implica que nuestro tiempo, pues a lo mejor en la sala de vistas no terminemos a la hora que teníamos prevista, sino que terminamos mucho más tarde, porque a veces acabamos celebrando. Y eso, claro, siempre es un esfuerzo, pero un esfuerzo para todos, no solo para los magistrados, sino también para los letrados y procuradores y las partes. Entonces, yo creo que si el centro de mediación continúa involucrado, yo creo que al cabo de tiempo, un año o dos, los números van a ser mucho mejores, y con números mejores siempre se podrá implicar a más compañeros. Hay que tener en cuenta que, pues, de 60 primeras instancias, quitando los familia, solo somos dos, ¿no? No. Tampoco hubo, no sé, mucho voluntario, hay que reconocerlo. Sí, es verdad, hay que ser conscientes de la realidad. Entonces, yo creo que una manera de convencer es con los números. Y yo creo que se podrá ir convenciendo, ir sumando. Poco a poco, yo creo que tampoco podemos pensar que esto del día a la mañana, la mitad vamos a estar en este proyecto de mediación y que los números, la mitad de los asuntos se van a solventar de esta manera, pero yo creo que es una labor muy poquito, poco a poco, pero con la implicación de los profesionales, de los abogados, yo creo que se van a conseguir grandes éxitos, la verdad. Yo personalmente estoy muy esperanzada, la verdad. Soy optimista en cuanto a la cuestión. No, y esta es mi experiencia que quería trasladar. Moltes gràcies, magistrades, a les dues. Només afegir que la recollida d'indicadors és cert que ens serveix per després fer una avaluació cap on hem d'anar. La veritat és que els resultats estan sent molt bons, com abans us comentava el Joan. Tenim un 46% d'acords, de casos amb acords, per tant, això és, perdoneu, se sent gaire bé. Per tant, això és una molt bona notícia. També aquest any s'ha de dir, estem recollint les estadístiques de les dades de l'any passat, hem millorat i estem al voltant també d'un 43% de mediacions que hem assolit acords. Per tant, les perspectives són bones i nosaltres ho estem agafant amb molt d'optimisme, perquè això d'alguna manera ens autoritza a implementar i a seguir implementant en nous àmbits i explorar noves vies per impulsar la mediació. Per tant, també tenim bones notícies i bones perspectives de cara a aquest programa. Abans de donar pas a l'Anna Valera, sí que us volia dir que per què l'hem convidat en aquesta taula, per què hem convidat el Consell dels Il·lustres Col·legis de l'Advocacia. Bàsicament perquè sense la seva col·laboració tampoc podríem implementar i fomentar la mediació en els òrgans judicials. Nosaltres aquest any hem ampliat el conveni de col·laboració que tenim amb els 14 col·legis a través del Consell i la veritat és que hem ampliat aquestes funcions que es fèiem a través del Servei d'Orientació Mediadora i ara assumeixen també no només la difusió i el foment de la mediació a la ciutadania, sinó també als òrgans judicials. I en això també ens estan ajudant a arribar més lluny, perquè nosaltres, tot això que us explicava en Joan i les magistrades que estem fent de divulgació als òrgans judicials de la Ciutat de la Justícia, no tenim prou personal per arribar a tot el territori, sinó és amb la col·laboració pública-privada i en aquest cas gràcies a la col·laboració i a la rellevància del vostre suport com a advocats. I això volia deixar-ho palès en aquesta taula i per això us hem convidat. I a part d'això, dir, per acabar, que aquest projecte Mediació Express en aquests moments també s'està desenvolupant a Manresa amb la col·laboració de dues mediadores que són del Col·legi d'Advocats de Manresa, que ho han començat a fer des de fa 2-3 mesos, més o menys paral·lelament amb nosaltres. També estem col·laborant des del centre de mediació i la veritat és que encara tenen resultats més satisfactoris. Estan fent 2 dies al mes i és amb jutjats de famílies, en casos de família, però també és la fórmula Mediació Express i està funcionant molt bé. I la intenció és fer-ho a Vilanova
i a Reus, que també ens ho han demanat. Per tant, a poc a poc, anar fent-ho a territori i veient, i després ja la recollida de tots els indicadors ens serviran per avaluar des de direcció general si aquest projecte realment és prou sòlid, prou factible per ja implementar-ho tot el territori. I dit això, com que ja m'estan passant paperets de que anem malament de temps, dono pas a Anna Valera presentar-vos, que bueno, havíem convidat també a la presidenta del Consell dels Il·lustres Col·legis d'Advocacia, en Carme Orduna, però precisament no ha pogut venir per recollir un premi a Madrid relacionat també amb un projecte amb el que també estem col·laborant, que és el projecte Immediació. Moltes felicitats, ja li vaig dir personalment. I tampoc podia venir la presidenta de la Comissió de Mediació, la Marta Martínez. Per tant, les dues s'han excusat i hem delegat amb Anna Valera, qui millor, advocada des de fa més de 30 anys, mediadora des de fa 22, responsable de l'assessoria jurídica del Consell de l'Advocacia Catalana en les àrees de llengua catalana i mediació, especialitzada en família i dret civil català i professora en cursos de formació inicial i continuada en mediació. Endavant, Anna. Ah, doncs moltes gràcies a la directora general i a la directora del centre per convidar-nos. Sentia les magistrades i realment és una feina en equip. És a dir, estic contenta perquè no sortim malparats d'advocacia. I sumem tots, és a dir, si dels magistrats o magistrades doncs, aneu promovent aquesta manera de fer, tot té una repercussió i l'advocacia és la primera que se sent doncs, cridada i repercutida, òbviament, i de retruc la ciutadania. Què és el Consell de Col·legis d'Advocats de Catalunya? Perquè a més ens diem Consell de Col·legis d'Advocats de Catalunya, CICAC, que són les inicials, Consell de l'Advocacia Catalana. Doncs som una entitat que coordinem els 14 col·legis d'advocats i advocades de Catalunya. Estem parlant del Col·legi d'Advocacia de Barcelona, de Figueres, de Girona, Granollers, Mataró, Manresa, Lleida, Reus, Tarragona, Terrassa, Tortosa, Sabadell, Sant Feliu de Llobregat i Vic. O sigui, una implementació a tot el territori. Nosaltres no tenim connexió directa amb els col·legiats i col·legiades, però sí que formem paraigua i qualsevol promoció, qualsevol estudi, qualsevol feina que fem, la treballem per àrees, en aquest cas l'àrea de mediació, formada per 14 persones o 18, perquè són un representant de cada col·legi d'advocats i advocades de Catalunya, que són unes persones amb una capacitat de treball increïble i una disposició i predisposició per la mediació i els ADRs impressionant. Que veig unes quantes companyes ex i presents en aquesta comissió de mediació, en aquesta sala, i que se'ls ha de reconèixer que tota la feina que ara explicaré doncs s'ha fet gràcies al Centre de Mediació, òbviament, perquè ha apostat per l'advocacia i ha apostat de forma sincera i real, i a més, la feina la fem tots i totes, és a dir, els 14 col·legis anem a una i la difusió la fem i ens impliquem de forma absoluta. Dit això, el Consell de Col·legis porta des de l'any 2000 treballant bé, doncs, ajudant o ajudant a elaborar les lleis i els reglaments amb el Centre de Mediació i amb el Departament de Justícia, fomentant amb convenis, promovent la mediació a través de la formació inicial i continuada, ajudant a la creació dels SOMS, que són serveis d'orientació a la mediació, que cada col·legi d'advocats té en els seus partits judicials, on treballa, atenent llavors a tota la ciutadania, és a dir, una persona que va a demanar un advocat d'ofici o una advocada d'ofici, doncs se'l convida a passar primer pel SOM, pel Servei d'Orientació de Mediació, i allà se l'explica en què consisteix la mediació, com es treballa en mediació, i si vol que aquell assumpte que té i pel qual demana un advocat o advocada d'ofici, doncs el pot també treballar en mediació. És una tasca ingent, és una tasca important. Però què ens va passar l'any 2000?
amb la pandèmia, el tancament, tots tancats, tots un canvi absolut de tot, i comencen a baixar les estadístiques. El centre de mediació ho va detectar ràpidament i ens va proposar el fet de signar un conveni, un plus, un conveni de col·laboració, més plus, de tota la feina que veníem fent des de l'any 2000, i incidir de forma més present amb aquesta promoció i difusió de la mediació dins l'advocacia. I des del Consell i des de l'àrea de mediació, des de la Comissió de Mediació, vam considerar que ens faltava la comunicació, allò que abans el Xavier ens deia, ens faltava la comunicació, ens faltava arribar, és a dir, no arribàvem a tots els advocats i advocades. Penseu que estem parlant d'un col·lectiu de 23.500 exercents i 10.200 no exercents. Estem parlant d'un col·lectiu important. Vam considerar que havíem de fer un pla estratègic de comunicació al qual pivotava tota la nostra feina d'aquell any, pivotaria aquella feina, d'aquell any que eren 4 mesos, el 2020 van ser 4 mesos, o sigui que començàvem de zero i que a més havíem d'innovar, perquè quedar-nos al despatx oferir el mateix no ens satisfeia. I vam crear el projecte Immediació 2020. Projecte d'immediació 2020, el lema era innovem, sumem i resolem, amb uns dissenys moderns, frescos, pensant en el futur, no una mediació com un que tot i que té una història d'un quart de mil·lenni, doncs busquem el futur, no? Les noves generacions i el futur. De la mà d'una coordinadora i d'una empresa de comunicació, doncs vam aconseguir una formació en línia a 4.800 persones, estàvem tancats en pandèmia, per tant 4.800 persones formant-se, que tenien prou temps per formar-se i per investigar, i vam aconseguir arribar. 11 articles, focus groups, als 49 partits judicials a Catalunya, amb jutges i advocacia. Vam fer una enquesta a través d'unes influencers que van enviar una pregunta als seus seguidors sobre si sabien què era mediació, i ho van enviar a 2.585.583 persones. És a dir, que amb un clic, tot aquests milions de persones van escoltar la paraula mediació. D'aquestes persones es van anar fent cribatge, a mesura que anaven responent preguntes, es van anar fent cribatges, fins que vam arribar a 64.045 persones que havien sentit en algun moment de la seva vida parlar de mediació. O sigui, de 2.585.000 passem a 64.000. Dels quals 2.464 persones eren professionals i estudiants de dret. Per tant, ens vam quedar amb aquesta franja. També vam estar en xarxes, amb impactes a Facebook, amb 10.065 impactes, 1.616 clics, impactes a LinkedIn, 20.429 impactes, 375 clics. És a dir, que vam iniciar aquesta via. Per nosaltres era nova i, per tant, doncs, vam intentar apostar per aquesta via. Les conclusions és que el 50% de la ciutadania utilitzaria la mediació si tingués informació. El 60% considera que la mediació és un procediment eficient, que manca informació i més visibilitat. O sigui, coincidim amb el que deia el Xavier. Dels focus groups que van fer els 49 partits judicials amb personal d'administració de justícia i advocacia, el 78% dels casos les parts no sabien què era la mediació quan se'ls derivava. El 50% de l'advocacia no sabia la incidència processal de la mediació. I el 71% del personal dels jutjats no sabien què era la mediació. Per tant, hem de continuar formant-nos. O sigui, és una tasca que no podem... És com el fons d'armari, ha de ser com el fons d'armari de totes les institucions. En el projecte Immediació 2021 ja vam allargar una mica més, o sigui, ja van ser 7 mesos,
i el lema era tolerància, diàleg i consens. En 7 mesos els àmbits d'actuació van ser l'advocacia, la fiscalia, les universitats, la formació presencial, començàvem a obrir-nos i per tant ja vam dir hem de fer 14 tallers als 14 col·legis d'advocats i advocades, el Congrés de Mediació a Mataró, i vam continuar amb Facebook, LinkedIn i vam incorporar Instagram també. En el projecte d'immediació 2022 el lema va ser aproximar, dialogar, normalitzar. De la mà de la coordinadora d'aquest projecte, l'objectiu era arribar al sector empresarial. Per què? Doncs perquè vam veure que els SOMS feien molta tasca de difusió entre la ciutadania, però clar, un ciutadà pot anar al jutjat 1, 2, 3, algun reincident 4 i més, però un es divorcia una vegada, 2, un pot tenir un sinistre 1, 2 vegades a la seva vida, és a dir que és preferible que no repeteixis, però hi ha repetidors, no? Pocs. En canvi, en el sector empresarial, clar, l'impacte és més important. És a dir, que amb una actuació tens una repercussió superior. Per tant, la feina dels SOMS es va fent, és també fons d'armari, però hem d'anar a buscar, hem d'innovar i hem d'anar a buscar més col·lectius. Llavors vam organitzar una sessió d'un torneig de pitjampat en el qual vam convidar 70 empresaris i empresàries de Catalunya, de tots els sectors, o sigui, de purins, d'agricultura, de vins, en fi, aquell món era molt divers. Per què pitjampat? Doncs perquè vam considerar que en aquest joc requereixes doncs, observar el mitjà, observar el vent, observar el terreny, observar el contrari, és a dir, observar, empatitzar amb els teus companys del torneig i, a més, ser líquid, és a dir, no tots els cops han de ser de la mateixa intensitat, has de variar, has de ser flexible. Llavors, amb aquesta sintonia, vam engrescar els empresaris i empresàries perquè, a més, escoltessin experiències i bones pràctiques d'empresaris que ja en les seves empreses tenien la mediació incorporada. Clar, a l'àmbit laboral, és a dir, el Departament de Mediació, doncs qualsevol problema laboral ho derives a mediació, qualsevol problema amb els proveïdors, amb els clients, i fer tasca de promoció i d'escoltar-nos, no? Perquè una idea pot ser que no puguis tenir un departament de mediació dins el teu o la teva empresa, però sí que puguis dir, doncs mira, per aquest tema o per aquests temes li dic al meu assessor jurídic que contacti i que comparteixi tasca amb mediació. Després també vam crear una marca, un signe de qualitat o de distinció, perquè els advocats o advocades que són mediadors doncs puguin incorporar-ho en els seus logos del despatx, amb un reglament, òbviament, d'ús. Hem organitzat formació en línia presencial, en línia també, una jornada de mediació a la seu del Col·legi d'Advocacia de Reus, on va haver una discussió molt intensa i molt profitosa entre universitat, advocacia i judicatura, que la tenim molt en compte de cara a futur. En fi, molta feina hem fet. I a més, com que teníem poca feina, vam incorporar també les unitats col·laboratives per implementar-les a tot el territori. És a dir, aquesta unitat col·laborativa que teniu aquí a Barcelona, que ja té la seva antiguitat, doncs hem començat a exportar-la a la resta, als 13 col·legis d'advocats i advocades de Catalunya, per col·laborar, per posar-se en disposició de tots els jutjats i col·laborar estretament amb la mediació. No és fàcil perquè ens arriben inputs de, per exemple, doncs, col·legis com Figueres, ens explicaven, clar, és que em reuneixo
per exemple, amb tal jutjat, i a la setmana següent doncs, hi ha hagut un canvi, és a dir, que hi ha una mobilitat molt important a dins l'àmbit judicial i que, per tant, fa difícil aquesta tasca, però ho aconseguirem. De cara al 2023, que ja m'avisen, doncs tenim molts projectes, també hem de sortir dels despatxos i hem de promocionar i seguir amb el sector empresarial, que és importantíssim. Comentar-vos que hem inclòs en el conveni del torn d'ofici un mòdul específic per l'advocat advocada que faci acompanyament en temes de mediació, per tant, hem aconseguit amb justícia una fita de debò importantíssima i això hem de fer una grandíssima promoció perquè tothom sàpiga que hi ha aquest mòdul. Seguirem molt a prop les novetats legislatives que afecten a tota l'advocacia, siguin mediadors o no. I, en fi, confiem que puguem reeditar aquest projecte de mediació. Moltes gràcies, Anna. Bueno, com que anem molt malament de temps, sí que obrirem un moment a torn de preguntes que hi hagi entre el públic. I mentre tothom s'ho està pensant i també les persones estan connectades online, jo us volia fer una pregunta a tots. Hem parlat de que en determinats casos ha estat fonamental no només la col·laboració dels advocats, sinó altres agents, com podien ser els pèrits, i jo també plantejaria els procuradors i procuradores. També són importants, però també els pèrits i les persones pèrites en general. Llavors, la meva pregunta és, vosaltres considereu que s'haurien de fer partíceps perquè d'alguna manera s'integressin també en cada un d'aquests projectes i d'aquestes col·laboracions? Sí, no. Ara sí. Jo crec que, evidentment, com més ampliem l'àmbit, millor. Els procuradors, a vegades, és una professió que la tenim certament oblidada, el tema de la mediació, i, com deia, els procuradors són agents que estan molta estona al costat de les parts. Per la qual cosa, seria bo que, si hi ha qualsevol al costat, si li va parlant de la mediació, i després l'advocat que també li parla de la mediació, que els procuradors són agents jurídics que saben de dret, per la qual cosa, mentre sumem, doncs jo crec que anirà millor, i en aquest sentit crec que sí. I després els pèrits també, perquè els pèrits moltes vegades ells mateixos arriben, almenys en el camp d'administratiu, moltes vegades la solució és tècnica i la solució tècnica només la poden arribar els pèrits, per la qual cosa, evidentment, sí. Nosaltres, des de l'experiència, hem de dir que sí, que els procuradors, de fet els procuradors se'ls convida sempre a la sala perquè ells vagin agafant també, veure que ells poden, i se'ls dona paraula, vull dir que tots els que entren a la sala, penseu, i no tingueu por als mediadors, ningú dels mediadors, perquè tot el que es fa en el procés de mediació és un procés estrictament entren a la sala totes les parts i entren a la sala a vegades uns, a vegades altres, però entren les parts que tenen capacitat de decidir i resoldre. O sigui que és molt directe. No perdem aquest vincle amb el conflicte. Això és important. Ara, tots els actors en aquests casos, tots els actors són necessaris, perquè cada un té una part del joc. Finalment, qui decideix és el propietari del conflicte. Sí, en el mismo sentido, incluso yo la semana pasada tuve en una audiencia previa, como a mí me gusta mucho lo de montar reuniones, en esas reuniones invito a los mediadores, hubo un letrado que venía de Santiago y claro, si montamos una reunión no vamos a hacer venir al letrado de Santiago solo para las reuniones. Fue el propio procurador el que dijo, tranquila señoría, yo monto un Zoom, un Team o cualquier otro y nos conectamos todos, mediadores, el abogado desde Santiago y nos podemos reunir vía online, o sea que por supuesto que sí. Sí, yo también estoy de acuerdo porque creo que también, como ha dicho Montse, los procuradores muchas veces, es cierto que ahora cada vez los apoderamientos se hacen online, pero bueno, muchas veces se hacen presencialmente en el juzgado. Entonces es el procurador el que queda con el cliente en la puerta de la ciudad de la justicia, el que lo acompaña
hasta el juzgado y el que, y durante ese tiempo que está con él o cuando se va a celebrar el juicio queda y lo acompaña a la sala de vistas, pues la Ciudad de la Justicia a lo mejor puede ser grande, y siempre queda el procurador mientras en ese tiempo que está con el cliente ya puede ir introduciéndole respecto de la mediación o que a lo mejor se le va a ofrecer y explicarle las bondades de la mediación. Entonces me parece muy interesante que se pueda contar con estos profesionales y por supuesto los peritos, porque claro, muchas veces nosotros lo que hacemos para resolver en determinados casos o sentencias es valorar las periciales y decir por qué crees que un perito tiene más razón que el otro y por qué es más convincente. Entonces, de la misma manera que esta valoración en mediación se puede hacer, y muchas veces también entre profesionales que son, a mí me gusta hacer siempre las periciales conjuntamente, porque también creo que dos profesionales al lado del otro, pues a lo mejor son más comedidos o no pueden llegar al extremo tanto su postura como cuando están en presencia de otro compañero con los mismos conocimientos profesionales y técnicos. Entonces, en este caso creo que los peritos entren en la sala de mediación, los dos, que pongan de acuerdo, pues igual que en derecho muchas veces hay distintas teorías y bueno, pues hay una teoría tal, pero bueno, a lo mejor la solución intermedia, pues yo creo que técnicamente también es posible este acercamiento con los peritos para favorecer la mediación y que se logre un acuerdo satisfactorio para todas las partes. Sí, completament d'acord. Els procuradors són l'AM. Quan estan amb les parts hi ha molt temps d'espera i per tant aquests procuradors poden estar parlant amb les parts i parlant i ja intuint aquest tema. Quan truca l'advocat per preguntar o l'advocada per preguntar, escolta, aquest jutjat com va? Com? Doncs aprofitar i dir, mira, vés en compte que és promediació. I per tant et farà això, t'ho proposarà això, altre, ta, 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 ta. És a dir, amb el client està clar, amb el company o companya, amb l'advocat o advocada també. I a més també em consta que hi ha molt bons procuradors que tenen, que són mediadors o mediadores i per tant poden donar un cop de mà al despatx d'advocats. Per què? Perquè l'advocacia hem de plantejar-nos que som gestors de conflicte. Llavors, hi hem de donar, perquè per normativa deontològica, hem de donar resposta o una prevenció o una informació global a aquell assumpte i que li hem d'assessorar al client pel millor de les múltiples vies que hi ha per solucionar aquell assumpte o per portar aquell assumpte. I la deontologia ens obliga a fer-ho. Per tant, clar, si el client ve i et demana un testament, tu assessores, redactes el que és la minuta, però no li diràs, miri, i ara signi aquí i aquest testament ja és per vostè. Li pots dir, però segurament l'aconsellaràs i diràs, ara anirem al notari. Una demanda, doncs mira, hem fet la demanda, hem redactat la demanda i ara l'envio al procurador. Doncs de la mateixa manera que col·labores amb aquests professionals, també pots dir perfectament, mira, aquest assumpte, aquesta part d'aquí, la derivarem, t'aconsello derivar-la a mediació. I pots comptar amb un procurador que és mediador, o sigui, em consta que hi ha procuradors molt bons mediadors, o un altre despatx d'advocats que hi hagi mediadors. I aquesta altra part que és més jurídica i no tan emocional, doncs les podem seguir negociant amb el company contrari o la companya contrària. Per tant, ens hem de dotar de professionals col·laboradors amb nosaltres. Moltes gràcies. Em sembla que tenim alguna pregunta per part del públic. Tu t'ho diràs. Bon dia, soc Cònic Capdevila, en representació del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya i volia felicitar els ponents. Es tracta d'una experiència molt innovadora i us dono l'enhorabona. Tenia una pregunta sobre la participació de diferents col·legis en aquestes iniciatives, o si era... No, he sentit parlar de les iniciatives amb el Col·legi de l'Advocacia i voldria preguntar si està previst que hi participin altres col·legis. En el projecte de mediació? En el projecte Mediació Express et refereixes?
Sí, i amb altres sí. També. Bueno, nosaltres ara aquest l'hem fet conjuntament, bueno, l'hem fet en la Ciutat de la Justícia i l'hem obert a 3 partits judicials perquè ens ho han demanat els mateixos degans dels partits judicials i és en col·laboració amb els SOMS, les unitats SOMS, perquè és amb qui tenim aquest conveni i és en aquest àmbit d'administració de justícia. Evidentment, en el moment en què recollim tots aquests indicadors que dèiem, aquests 100 casos, o els que es consideri el nombre més també a nivell de territori, llavors farem aquesta avaluació conjuntament també amb el deganat i ja des de la direcció general per veure quina és la fórmula més òptima, si realment els acords són molt, els resultats són molt satisfactoris, quina seria la fórmula més òptima per això implementar-ho. I evidentment, com que nosaltres des del departament, sobretot el centre, no som gaires, això necessitem aquesta col·laboració amb els diferents col·legis professionals a través dels nostres registres de mediadors. Per tant, llavors ja veuríem quina ha de ser la fórmula, que ara no us puc avançar perquè primer hem d'avaluar els indicadors i aquí intervenen diverses variables. Però que és veritat, i estic amb vosaltres, que ara ho estem cenyint molt amb mediacions, amb mediadors de la pròpia casa i dels nostres col·laboradors en l'administració de justícia, i més endavant ja veurem l'oportunitat d'obrir-ho a altres col·lectius. Lògicament que també podeu aportar molt, doncs ja veuríem si s'han de fer llistats, jo que sé, m'ho invento, no agafeu ara llistats de guàrdia o llistats de més reduïts, amb uns dies determinats, clar, s'ha de veure perquè tot això té moltes variables. Simon? Jo volia fer una consulta molt ràpida. Heu parlat del partit judicial de Vilanova, que ho ha demanat, i en línia al que comentàveu ara, a Vilanova qui porta aquesta unitat col·laborativa, entre cometes, és el Servei de Mediació Comunitari de l'Ajuntament de Vilanova. La Marta Oxó i la Sònia Carrasco són les que treballen, de fet avui estan al jutjat, fent aquestes sessions i jo que hi he participat puc afirmar que l'experiència és molt positiva i que hem aconseguit bastants acords. I volia saber quan teniu plantejat formalitzar aquesta unitat col·laborativa a Vilanova. És que no et veig, perdona, estic amb una columna. La unitat col·laborativa que està en aquests moments al Partit Judicial de Vilanova, aquí. La unitat col·laborativa al Partit Judicial de Vilanova és de la unitat SOM del Col·legi d'Advocats de Barcelona, d'acord? Per tant, aquest projecte Mediació Express ho farem amb la unitat col·laborativa. És un projecte, un programa experimental, que en principi no té res a veure amb la informació, sessions informatives que estan fent des dels jutjats a Vilanova en col·laboració amb l'Ajuntament. Això és una altra cosa. Aquí doncs nosaltres és un programa experimental que ens han demanat de desenvolupar i que serien mediadors propis nostres, o en aquest cas doncs, amb la col·laboració de la unitat del Servei d'Orientació a la Mediació del Col·legi de Barcelona. Però són dues coses diferents. Volia fer una pregunta que potser ja ho teniu, que escoltant-vos que m'ha anat sorgint. De les dades que es tragueu, ja heu pensat en fer una avaluació posteriori? O sigui, preguntar-li a la gent com s'ha sentit a posteriori. O sigui, per una banda, també per no avaluar l'impacte del projecte amb si hem solventat en els acords, perquè potser hi ha gent que no ha arribat a acord i també ha tingut una experiència que és positiva. I després també perquè a mi, sabeu que he dit flexibilitat m'encanta, però també he dit que havíem de deixar de ser paternalistes, que havíem de, no? Que és la responsabilitat de la gent sobre el seu projecte. Aquí hi ha una part, jo no faig tribunals, però abans ho feia, la gent està molt acoquinada quan arriba als tribunals i que el magistrat li diu a mediació i van allà i jo, perdoneu, i sobretot si és el dia de la vista, en família com a mínim, això és molt explosiu. Llavors jo crec que se li hauria de preguntar a la gent després perquè, clar, com estan el Joan i l'Elisabet, ja imagino que la cosa està superben treballada, però com s'han sentit, No per la voluntarietat, que no m'importa mitigar-la, però sí per la percepció de si realment ho han sentit com un procés, perquè és el que has dit, pot ser molt estressant també i que els acords tinguin aquest component, no? I que després
al cap d'un mes o al cap d'un any la persona ho pot veure des d'un altre lloc i això també seria important, no?, avaluar aquest impacte. Mira, m'agrada molt que preguntis això, molt, perquè no ho hem comentat. És cert que anem fent enquestes de satisfacció, o sigui, els propis mediadors pregunten a les persones si coneixien. El primer que pregunten és si coneixen què significa, no?, la mediació. Després els expliquen i fan la sessió informativa, que no fan al mateix moment in situ, no? I després és quan les parts, doncs, sí que manifesten, si coneixien o no. Tenim percentatges bastant elevats de gent que no coneixia el que és la mediació i que, o que tampoc se'ls havia ofert mai. En tot cas, dono la veu a Joan i Eli, que poden explicar-ho i us poden dir aquests percentatges. I que sí que també t'avanço, perquè quan s'acaba, encara que a vegades no s'hagi arribat a acords, sí que hi ha un elevat percentatge de persones que estan molt satisfets perquè, com a mínim, moltes vegades diuen hem pogut parlar amb l'altra part, que no hi havíem pogut parlar. S'ha creat un pont de comunicació. I això, ja sabeu els que sou mediadors i mediadores, que és molt rellevant, és molt important. Això no vol dir que després, potser sí, que arribem, però com a mínim es parlen. I aquella diguéssim, situació de major, no sé si empatia, ja no, però com a mínim d'escolta activa, ja és un pas endavant. Per tant, però ells et poden dir els percentatges amb més concreció. Sí, a veure, s'està fent l'estudi, per tant, no tenim encara, i està molt bé el que estàs dient a posteriori. Nosaltres només podem dir el que està passant en aquest moment. Quan s'acaba tot el procés i se'n van a la sala, a vegades entrem a la sala, esperem a que surtin, depèn, tot depèn del cas, depèn de què ha passat, perquè no dic que sigui la mediació estrès, però és una prova d'estrès per la mediació, això, vull dir, perquè és molt potent. Doncs què passa? Que molta gent ho notem, i amb el sol fet de quan et donen la mà, tu ho sabem llegir les mans, no? Com et donen la mà, segons com te la donen. Hem rebut abraçades i petons, alguns. Hem rebut insults, coses bastant desagradables, hem rebut de tot. Però en casos com amb les persones, la persona directament que va acompanyada igual d'un personatge, perquè no li pots dir ni cap opció, que la té segrestrada, doncs aquesta persona, quan s'ha anat com a ciutadà, t'ha donat les gràcies. De guerra, tot això que es parla, no sé, jo, no diuen empowerment i coses d'aquestes així, quan tu havies dit, escolta, vostè és lliure de fer i vostè és lliure de decidir, quan li hem donat al ciutadà aquesta cosa que és seva, t'ho ha agraït. O sigui, hi ha un retorn bo de satisfacció. Yes. I amb els professionals igual. I els pèrits, perdoneu que m'allargui una mica, però amb els pèrits ens estan dient, escolta'm, diu, és que és la primera vegada que em tenen en compte, a part d'estar allà a la pregunta, sinó que ha tingut un debat i ha tingut un debat amb l'altre pèrit, entre dos professionals, que els dos treballen bé, i han pogut tindre, nosaltres hem tingut, a veure, jo he de dir que és una satisfacció fer aquest programa perquè hem après moltíssim. Un debat, per exemple, entre metges a nivell tècnic, i ben fet, és apassionant. I amb altres, els arquitectes, vull dir que, per tant, estem molt contents. Sí, yo lo que puedo decir de la experiencia nuestra, que es en civil, que no es familia, que no son temas de familia, primero, que no siempre viene el cliente, no siempre viene la parte, pero las veces en las que viene la parte y se le invita a la mediación, siempre lo reciben con una sonrisa y como si lo estuvieran deseando para celebrarlo. En la mayoría de los casos, qué bien, y ha habido casos gordos que se han salido, o sea, simplemente por el hecho de pasar a la sala de mediación. Ya están satisfechos porque lo percibes con la reacción de la persona, de la sonrisa. Cuando luego entran en sala para homologar el acuerdo que han alcanzado, luego los ves cuando ya se termina la grabación de homologación del acuerdo, que están hablando con la otra parte, sí, satisfechos, que la tensión que pudiera haber ha desaparecido. Yo ya la encuesta, pero lo que nosotros percibimos es que el ciudadano justiciable sale contento. I que en el cas de l'administratiu és reforçat perquè l'administració normalment no et fa cas, és la idea general. Llavors el fet de que tu entris a un informatiu, tinguis a davant
ara et vinc, que el ciutadà ho veus com una... Pues, a mi, i moltes vegades t'ho diuen, només pel fet que m'han escoltat, no he tingut la figura del silenci administratiu davant, que fa molt mal, la figura del silenci administratiu, doncs ja em trobo no satisfet. Moltes vegades jo tinc la mania de preguntar-los als advocats, perquè com que m'apunto els casos que derivo, com ha anat, i la veritat és que tots tenen una molt bona experiència, inclús quan no s'ha arribat a un acord, Vull dir que això també és important, perquè diuen que han entès millor la sentència i que han baixat les tensions, i jo crec que, per tant, en un cantó i en els casos tots són, és bo. Bé, bona tarda ja. Jo vull felicitar el departament per haver organitzat aquesta jornada i a l'àmbit de la justícia per l'esforç que s'està fent des d'aquest àmbit en matèria de mediació. Jo sóc periodista i m'estic formant en mediació, i m'ha agradat molt sentir també a la taula anterior aquesta necessitat que es té des del món de la mediació de difusió pedagògica del fenomen i de la necessitat. I espero que no soni extemporani el que jo diria a partir d'ara, però crec que una de les necessitats que té la mediació en aquests moments és d'arribar a d'altres àmbits, com sí que ja està arribant, com acabem de comprovar amb aquesta taula, de manera tan intensa en l'àmbit de la justícia. Penso que el conflicte és vida, s'ha dit aquí en algun moment d'alguna manera, i la resolució del conflicte també és vida, no només en l'àmbit de la justícia, sinó també penso en les escoles, penso en els hospitals, penso en les empreses, com comentava la companya advocada, penso en els mitjans de comunicació, penso en els conflictes internacionals, penso en la pobresa, penso en tot. Per tant, quan abans s'apel·lava, i em sap greu perquè em sembla que el Xavier Pastor ha marxat, no? Tenia ganes d'agafar-lo i de parlar amb ell. Quan abans es parlava de com es fa, penso que una de les coses que s'ha de començar a pensar és que estem parlant d'una filosofia intrínseca a la condició humana, que és conflicte i com el resolem, i que no hem de quedar-nos segurament només en els nivells que estem tocant ara d'una manera molt quirúrgica i molt interessant i molt necessària i molt imprescindible. Quan obrim el ventall i arribem a tot arreu, haurem creat la cultura que necessita el fenomen per arribar a interessar a la societat i també per arribar a interessar als mitjans, que és una de les coses que vosaltres parleu. Com s'arriba als mitjans? Doncs fent un pla de comunicació, no. Trucant a un periodista perquè un dia et convida a un programa, tampoc. És una cosa més profunda. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Jo també vull felicitar a tots els ponents i a l'entitat que ha organitzat aquest esdeveniment. La veritat és que, com a president de l'Associació Catalana de Perits Judicials, us vull felicitar. Ha sigut amena, directa, divertida i fins i tot. I per tant, i també em congratulo de saber que els perits també de vegades és aquell nom que no sona gaire, sonen magistrats, sonen advocats, sonen procuradors, però el perit és el darrer. També contribuïm a trobar solució, també contribuïm a la mediació, no? Amb la qual cosa, avui també surto amb la felicitat de trobar que els pèrits també formen part d'aquesta solució i també aprofito per posar-nos a disposició del centre de mediació per poder col·laborar des de l'Associació Catalana de Pèrits Judicials a trobar fórmules, com dic, de col·laboració per que tot això, evidentment, sigui s'implementi, millori i també gràcies al col·lectiu de pèrits que estarem encantats de col·laborar amb vosaltres. Gràcies, de veritat. Gràcies a tu, Rafa. T'agafem la paraula, que de fet ja ens ho havíem proposat des del Col·legi d'Assessors de Comptes, que potser una col·laboració tant d'un àmbit com de l'altre, ens podien ajudar a contribuir a millorar doncs, aquest foment i aquesta difusió de la mediació. Les gràcies. Bé, hi ha més preguntes? Ah, sí. Pel xat pregunten si es creu viable la mediació en seu policial, prèviament el lliurament de l'atestat al jutjat.
per resoldre delictes lleus en seu penal, amb presència de les parts i amb assistència lletrada, de manera que l'atestat policial reflectís en la diligència i que el jutge d'instrucció pogués homologar aquest acord. No, no t'hem entès. Perdona, Alba. És una pregunta una mica llarga. Sí, és que... Pregunten... És que està llegint online, ja ho sé, ja. Sí, és que, sí. És, que és llarga. És llarg, no? Bàsicament, que si es creu que la mediació en seu penal per delictes lleus seria possible i si el jutge d'instrucció podria homologar aquests acords amb assistència lletrada. Aquí ja entrem en un terreny inhòspit. Sí, sí, en l'àmbit penal. Sí, en l'àmbit penal a vegades ho hem parlat amb... Ho hem parlat amb Carme Gil, que és la presidenta de GEMME, ja ho sabeu, a nivell europeu, i que precisament està en l'àmbit penal. I, bueno, segons en quines fases es podria estudiar. Ara per ara no us puc avançar una resposta. Sí que m'agradaria que això, aquest objectiu de la Catalunya mediadora que inclogués tots els àmbits. Però com hem dit abans, la mediació no és l'única eina possible per a gestionar un conflicte. Hi ha moltes eines dins de la vessant tan àmplia que és els ADR, ADR com a mitjans adequats de resolució de conflictes. Per tant, en l'àmbit penal s'hauria de veure en quina fase i quina és l'eina més adequada per intentar arribar a uns acords pacífics per resoldre el conflicte. Per tant, no sé si amb això us puc donar una resposta o simplement deixem obert una mica el camí a estudiar-ho. Jo afegia en l'àmbit penal i sobretot suposo que parla dels delictes lleus pel principi d'oportunitat, la modulació que s'ha posat ara pel principi d'oportunitat, es pot canalitzar a través de la conformitat, per la qual en realitat... Sí, en realitat, a tota conformitat hi ha un acord previ, hi ha un diàleg previ, per la qual si és a través de la mediació es pot fer a través de la mediació, però és un àmbit que, bueno, que és interessant i que s'ha d'explorar, sí. Val, doncs amb això, si no hi ha més preguntes, passarem a fer la cloenda amb la participació de la directora del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i jo mateixa, i ja tanquem aquest acte. Okay.